Bon dia o bona nit. Hi ha una cosa que em sembla que ens toca a la pera a tothom quan estudiem llengües i són les excepcions. Perquè tu t'aprens una norma, sí, bla, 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 i després et diuen però hi ha aquesta excepció, aquesta, i te les has de memoritzar i és terrible. Una excepció de l'ortografia catalana que a mi em tenia molt boja és aquella que diu que puguem, pugueu, vulguem, vulgueu, s'han d'escriure amb U. Aviam, m'explico. Els verbs com sortir, cosir, collir, poder, voler, s'escriuen de la següent manera. Quan l'arrel és tònica, porten una U i quan l'arrel és àtona, porten una O. Jo surto, tu surts, ell surt, s'escriuen amb una U perquè aquesta lletra apareix en posició tònica. El cop de la veu és a la U. Surto, surts, surt. En canvi, nosaltres sortim, vosaltres sortiu, s'escriuen amb O perquè la O apareix en posició àtona. Sortim, sortiu. Aquesta O és àtona. Això amb els verbs poder i voler en principi funciona igual. Però resulta que en el present de subjuntiu això no passa. Escrivim que jo pugui, que tu puguis, que ell pugui, amb una U, perquè és tònica. Fins aquí tot d'acord. Però escrivim que nosaltres puguem, que vosaltres pugueu, amb una U. I aquesta U és àtona. O sigui, en principi hauria de ser una O. I amb vulguem i vulgueu passa exactament el mateix. S'escriuen amb U, tot i que la norma general diu una altra cosa. He de reconèixer que jo em vaig passar com aquell qui diu fins a primer o segon de carrera escrivint puguem, pugueu i vulgueu amb una O, perquè aplicava la norma general, perquè no em sabia aquesta excepció. I quan em vaig assabentar que això no anava així, ens vaig pensar, aquí hi deu passar alguna cosa. O sigui, el senyor Pompeu Fabra segur que ha posat aquesta excepció perquè hi ha algun motiu, no perquè li venia de gust i prou. I aquest motiu cal buscar al català occidental i al mallorquí. I quan dic mallorquí em refereixo als parlars de Mallorca, no als de Menorca ni als d'Eivissa ni Formentera. Per què l'hem de buscar en català occidental i en mallorquí? Perquè són els únics llocs dels països catalans en què no es neutralitza la O en posició àtona. I què coi significa el que acabes de dir? Els que neutralitzem la O en posició àtona són els que pronunciem les O's àtones com una U. O sigui, diem carro en lloc de carro i diem hospital en lloc de hospital i aquí podríem posar no sé quantíssims exemples més. Aleshores, davant de l'excepció de puguem, pugueu, vulguem, vulgueu, el que jo vaig pensar és que segurament a gairebé tot arreu es deien amb U. No només als llocs on neutralitzem la O en posició àtona, sinó també en català occidental i en mallorquí. Però tampoc ho sabia del cert, vull dir, era una hipòtesi i prou. Llavors, per sortir de dubtes, us vaig preguntar per l'Insta i pel TikTok, els que parleu català occidental i mallorquí, com ho dèieu? Concretament us vaig demanar d'on éreu exactament i si dèieu aquestes formes, amb U o amb O. I amb les vostres respostes, que me'n vau enviar un munt, o sigui, moltíssimes gràcies, vaig fer aquest mapa. Els puntets taronges indiquen que en aquests llocs es fa el subjuntiu amb U i els puntets blaus indiquen que en aquests llocs es fa el subjuntiu amb O. Per cert, em flipa veure el mapa tan ple en el sentit que és superguai que em seguiu gent de tots els països catalans. O sigui, hi pot haver cosa més enriquidora per aquest canal? No, ja t'ho dic jo, no. Tornem al tema. La meva hipòtesi més o menys es confirma. Hi ha molts més llocs en què es diu puguem amb U que no pas puguem amb O. O sigui, amb O només es diu que pel Pallars Jussà, alguna gent de Lleida també em va dir que ho deien amb O, hi ha un altre cas aïllat pel nord del País Valencià, alguna gent de l'Horta de València també va dir que ho deia amb O, hi ha uns quants casos cap a baix a Alacant i a Mallorca. A Mallorca es diu sempre amb O, pel que es veu. O sigui, sí, Fabra tenia motius per posar aquesta excepció. Però et diré una cosa, senyor Pompeu Fabra, no calia. O sigui, és que les excepcions toquen els ous. Vull dir, posats a fer fotem-ho tot igual i ja està. Però mira, és el que hi ha i ens toca prendre-ho així. El motiu pel qual en molts d'aquests llocs es diu puguem i pugueu amb U i no puguem i pugueu amb O no és del tot clar. Elaborem més hipòtesis. És molt possible que es tracti d'una analogia. Una què? Una analogia, que en aquest cas voldria dir que puguem i pugueu s'han copiat dels seus germans pugui, puguis, pugui, puguin. O sigui que com que les altres formes de subjuntiu es fan amb U, aquestes han acabat fent-se amb U també. Això els verbs ho fan molt, moltíssim. O sigui, la gran majoria de verbs en català s'expliquen amb analogies. També podria haver passat que s'hagués produït una assimilació. Un altre cop. Una què? Si s'hagués produït una assimilació en el cas de puguem i pugueu, el que hauria passat és que la O s'hauria tancat en U per influència de la P que hi ha davant. La P és un so que es fa amb els llavis tancats. P. I la U és un so que es fa amb els llavis molt juntets. U. En canvi, la O es fa amb els llavis juntets, però no tant.
O podria ser que la O s'hagués transformat en U perquè la boca s'ha d'esforçar menys per dir pu que per dir po. La llengua moltes vegades es regeix per la llei del mínim esforç. En general, els teòrics es decanten més per dir que aquí hi ha hagut una analogia que no pas per dir que hi ha hagut una assimilació. O sigui, que les formes puguem i pugueu s'han copiat la U de pugui, puguis, pugui, puguin, bàsicament. I com que crec que no em deixo res, podríem passar directament al castellanisme prohibit. Però una cosa, però no pot ser, però si em vas dir que m'aprovaries. Però és castellà i és català occidental. Però català oriental, en català oriental diem però, o, en la seva versió col·loquial, però no diem però. O sigui que si sou d'algun lloc d'aquest costat de línia i dieu però, si us sento arrugaré el nas. I arrugaré el nas no perquè em piqui, sinó per veure si caceu la indirecta. En català oriental, però o però, però o però. Sisplau, gràcies. Però. I fins aquí, lo temps.